A més, la teràpia corporal, aquest producte és d'homeopatia i és un producte que és reductor. Es necessita diferents sessions i amb una sessió a la setmana es nota ja una disminució d'aquesta zona abdominal que estem fent ara. A part del metabolite, que és el reductor que t'he posat, també et poso una ampolleta de L-carnitina, que la L-carnitina també te fa desfer els depòsits de grassa. I t'ho poso per tota la zona abdominal i també pels flancos, que aquí també s'acumula molta grassa aquí al costat. I amb una sessió a la setmana, doncs, és suficient si s'acompanya també amb una dieta, que tens que fer baixa en calories i sobretot amb exercici físic també. Però com tu vas al gimnàs cada dia, no? Sí. Ara que he començat la primavera, és el temps perfecte per fer aquests tractaments. Així, quan arribarà l'estiu, ja estarà aquesta zona abdominal més reduïda per posar-te el banyador. Fa mal? No. Ara, després de la mesoteràpia corporal, te posaré una mica d'àrnica amb rolón per evitar que te surtin morats. O almenys que aquests hematomes, doncs, no surtin tan grans. L'àrnica és un producte que és antiinflamatori natural. L'àrnica són unes flors que es fan a la muntanya. Uh-huh. I és molt antiinflamatori. Llavors, després de la mesoteràpia corporal, posar aquest rolón d'àrnica va molt bé per això, perquè es desinflami abans, després de les punxades, i que no surtin tants hematomes. Perfecte.